A mi m'agrada parlar de la desigualtat com una ferida que no cicatritza, perquè ens estem trobant que arrel de la crisi la desigualtat ha augmentat molt i a més està afectant amb més intensitat a les persones més vulnerables. Els dos impactes que té més importants són amb el mercat laboral, amb precarietat laboral. Ens estem trobant un 14,1% de treballadors pobres a Catalunya, són persones que malgrat treballar no arriben a final de mes, i ens estem trobant un 36% de les persones en situació d'exclusió residencial. Això vol dir persones que estan vivint o en un habitatge insegur, que vol dir que no saben en quin moment les faran fora, o en un habitatge amb unes condicions d'insalubritat o unes condicions molt deficients que no es poden anomenar ni habitatge, i persones que paguen una despesa excessiva, que és a dir, que un cop han pagat les despeses d'habitatge es queden per sota del llindar de la pobresa severa. Estem parlant de prop d'1 milió de persones de la nostra diòcesi de Barcelona afectades per l'exclusió residencial, amb uns col·lectius que ho tenen realment molt pitjor. Tenim les mares amb fills, les famílies amb menors, que estan en una situació d'exclusió residencial molt més elevada. Tenim les persones amb precarietat laboral que estan en exclusió residencial en un 69% dels casos, i tenim les persones estrangeres no comunitàries, 3 de cada 4 estan en problemes d'exclusió residencial, sobretot en problemes d'amuntegament. Ens trobem a Càritas que tenim famílies, tenim 11 persones vivint en pisos de 55 metres quadrats, o famílies senceres que han de viure en una habitació dintre d'un pis i que han d'anar rotant contínuament. Tenim una persona que en els últims 2 anys ha hagut de canviar 14 vegades d'habitació, amb tot el que comporta, si tens fills, canviar-los d'escola, desarrelar-te cada vegada. Estem trobant que això és un problema que ens preocupa molt des de Càritas. El que és important és tenir clar que perquè hi hagi un treball per la cohesió social necessitem agents, agents que facin una doble feina, una feina reflexiva i una feina pràctica. A la taula rodona nostra hi ha una concreció molt clara des de l'arquitectura, del concepte de ciutat, perquè en darrer terme això contribueix importantment a la cohesió social. Però clar, hi ha tot un altre aspecte des de les humanitats, des de l'educació i concretament també el perfil de la dona com un agent propiciador d'aquesta cohesió. Quin és el problema? Que tal com associem la qüestió de la dona, d'alguna manera s'ha convertit en aquest agent cohesionador per una influència d'una visió patriarcal, d'una visió que implica que ella fa aquesta tasca social, que és un bé per tots, masses vegades a costa del bé propi. Llavors, per mi és ressaltar molt com la dona, especialment amb les tasques que associem amb la cura, potser perquè és el tema més candent en aquests moments, la dona ha salvaguardat, és com que ha custodiat una cosa que és bona per la condició humana i que és pròpia de la condició humana. Ella l'ha protegit perquè es mantingui, però això no vol dir que la continuïtat d'aquesta tasca depengui només de la dona. És a dir, penso que el salt al que hem d'aspirar és a posar en valor allò que la dona ha fet, però que no sigui un regal enverinat, que el reconeixement a aquesta tasca no sigui un regal enverinat, no sigui a costa del desenvolupament de la pròpia dona, perquè a més només evolucionarem socialment si hi ha una corresponsabilitat. En el fons hem de salvar l'humà, tot ésser humà. La digitalització està transformant la societat, però també està transformant l'economia. Això vol dir que hi haurà un impacte tecnològic amb les competències digitals de les persones que hi treballen. Tindrem un impacte tan gran que molts treballs es transformaran, alguns fins i tot desapareixeran i es crearan de nous. Per tant, aquí tenim un repte, que és la fractura digital també amb el mercat laboral. Això vol dir que si no som conscients, d'educar de forma adequada i per tant desenvolupar competències tecnològiques per tota la societat, tindríem una fractura que faria que persones no podrien incorporar-se al mercat laboral. Per això és important que aquest debat, que el lidera el Xavier Canaleta, incorpori aquesta mirada de l'educació. El segon és justament el com l'entorn pot proveir de plataformes per poder treballar tecnològicament. Fins ara hem tingut organitzacions que treballen de forma directa organitzant-se, però avui en dia les tecnologies de la informació ens permeten treballar en forma de xarxa. Per tant, caldrà debatre, i de fet, amb la lògica del capitalisme conscient, de quina forma ens organitzem les empreses, ens organitzem en xarxa i sobretot treballem de forma
articulada. Però segurament la tercera mirada també força interessant és veure com la digitalització es transforma la forma d'emprendre empreses. En aquest sentit, emprendre empreses vol dir que podem desenvolupar noves empreses i la digitalització ens dona una gran oportunitat de poder emprendre amb noves formes d'organització. Per això la Maite Fibler treballarà i dirà com l'emprenedoria social, que vol dir com les persones estan desenvolupant iniciatives empresarials, poden utilitzar la tecnologia no només per desenvolupar economia, sinó també una millor societat. El concepte que volem tractar és veure des del punt de vista de desigualtats socials com la tecnologia pot ser a la vegada un problema o pot ser a la vegada una oportunitat. Si ho mirem com a problema, estarem parlant de l'escletxa digital, que l'únic que fa és agreujar tot el tema de les desigualtats socials, de fet l'augmenta, però també hem de poder veure que la tecnologia, des d'un altre punt de vista, pot ser una oportunitat per reduir aquestes desigualtats. Com nosaltres pensem, nosaltres que venim des del món de la universitat, un dels punts que jo vull fer incidència especialment és des del punt de vista educatiu. És a dir, realment l'educació és el que ens ha de portar al desenvolupament i a través de l'educació és el que podem minvar tota aquesta escletxa digital i també l'escletxa social.